I bé, avui acabem preparant una maleta per passar el cap de setmana a la platja i per això hem convidat a la Clara Amassons. Ella és organitzadora professional. Molt bon dia, Clara. Hola, bon dia. Com estàs? Molt bé, m'encantada d'estar aquí. Bé, avui ens portes un nou mètode per preparar la nostra maleta per un cap de setmana complet. Sí, exacte. I de fet, com que sóc una mica fredolica, he pensat també, tant pot ser platja o muntanya, el que vulguem. He preparat, primer, abans de fer la maleta, posem sobre el llit el que ens endurem. I he pensat, aquesta roba que ara t'ensenyaré, roba més petitona, unes sabatilles, el necessaire, o podem anar, si no volem anar amb sabatilles amb mitjonet, per mi és molt important anar descalça. El carregador, i després això és perquè quan ens anem al cap de setmana no cal que ens enduguem el bitlleter que portem per Girona. Només amb això ja és suficient i així ens enduem menys coses. Posaríem les targetes o els calés aquí i ja està. Vale. I com sempre, les meves cartetes de tarot. Que acabarem amb una carta. Exacte, molt bé. Vale. Doncs mira, la gràcia d'això, jo sempre he posat la roba directament a la maleta o a la motxilla. I com explica la meva estimada Marie Kondo, que l'admiro moltíssim. Però vaig descobrir això també i em va semblar molt bona idea per fer una maleta ben endreçada. Això es pot comprar, i n'hi ha de diferents mides, i aleshores poses la teva roba plegada tal com la tens a l'armari aquí dintre. No l'has de plegar d'una manera especial o enrotllar-la. Aleshores aquí porto una samarreta, un vestidet, un pantaló llarg pel vespre i un jersei. Si vaig a un lloc que fa una mica de fresca, el divendres jo ja porto la jaqueta posada, per exemple, no cal que la posi a la motxilla. De fet, jo crec que és un bon mètode per després no tenir la maleta amb la roba desplegada allà, muntegada. Exacte. És que això el que puc fer també és posar-m'ho a l'armari. Tal qual ho tinc així, jo ho deixaria obert, i ho puc tenir dins de l'armari, i si hi ha la meva parella, una amiga, qui sigui, també pot tenir els seus, i no ho tenim tot barrejat. Fa com de safata contenidora. També, que això havíem comentat algun cop aquí al programa, que per exemple si anem amb camper o així, tenir com a organitzadors, doncs això ja tens dos per un, Exacte, això ho tens solucionat. Llavors aquí què més he agafat per aquest cap de setmana? Doncs un pijamet, unes calcetes, uns sostenidors, uns mitjonets i una bossa per la roba bruta. I ja està. I aquests organitzadors hi ha de diversos tipus, has dit que hi havia diversos tamanys, però també hi ha de diverses tipologies? Sí, hi ha aquest estil així, per internet en pots trobar de tots tipus. Per mi és molt important el tacte i aquests m'agrada el tacte. Després n'hi ha molt baratets, però hi ha, no sé, les cremalleres com t'aguanten, saps? Però aquest és suau i es veu resistent. Clar, sí, sí. I després n'hi ha uns que són els compressors. Aquest està molt de moda, si mires vídeos dels Estats Units i així... Sí, n'he vist un muntó, sí, els he anat mirant. El que fa el compressor, que en diuen també que és com maleta militar, representa, és com ho feien els militars, doncs, als Estats Units m'imagino, tot ben comprimit, tot ben apretat, i aleshores multipliques l'espai de la teva maleta. Però clar, has de tenir en compte, primer, que on vagis has de poder planxar, perquè surt tot arrugadíssim, de tan comprimit. Clar, per exemple, el teu quimono que portes ara seria el més ràpid d'arrugar en una compressora, no? Sí, o sigui, el meu quimono me l'acabo de planxar, me'l poso i ja torna a estar arrugat. O sigui, has de pensar bé coses de cotó o així que no t'importi, que s'arruguin una mica, perquè després hauràs de fer una repassada, segur. I l'altra cosa és que multipliques el pes, o sigui que si tu pensaves portar poc equipatge i has de fer carrers empedrats o escales i així, quan portes aquests compressors multipliques el pes de la maleta i no te n'has adonat, perquè ja s'han posant coses. Clar, és veritat això, que a vegades ho fem perquè ens hi càpiguen més coses, però ens oblidem de l'espai. Clar, del pes, o sigui, hem aprofitat, que bé, estic aprofitant l'espai a tope. Ja, però és que després això no podràs ni aixecar. I la qüestió és, necessitem portar tanta cosa. Mira, aquí t'ho ensenyo, aquí he posat, veus, més... N'hi ha més famats. Sí, en el pack n'hi va molt... Sembla que t'ho vengui jo, això, però jo no ho venc, On ho vens, a la web i tal? No, jo no venc res d'això, Jo només recomano perquè em sembla útil. En concret sí, però com es diuen? Per buscar-los organitzadors. Organitzador de maleta, potser, jo crec que poden sortir ja, això. Tenen també això i després, si tens criatures, doncs va molt bé perquè en pots fer la seva maleta, o si has de barrejar, per exemple, si tens un nen petit i no cal
que fer-li una maleta amb ell i vols posar les seves coses amb les teves, ja no se't barregen, perquè els hi posaràs les coses en un organitzador a part. Clar, i tant. Clar. Aleshores, com ho col·locaríem? Mira, és que és molt ràpid de fer, saps? Aquí, per exemple, el poso així, aquest el poso aquí. Clar, és que t'estalvies també el moment de fer la maleta, que a vegades se'ns fa dur Clar. i pesat, perquè dius, això ho poso així, això ho poso així, i al final Clar. això ho tens tot aquí posadet, fas com un Tetris i ja està. Sí, i a més a vegades que has de canviar d'hotel o de pensió diverses vegades, això és molt ràpid de fer. Sempre les sabates, les sabatilles, sempre amb una bossa. Jo veig a YouTube les persones que ho posen directament amb la roba, tota la sola bruta, i no, per favor, no. Aquí a un necesser he agafat les coses essencials. Recordem que marxem un cap de setmana. A mi m'agraden molt les cosetes. Crema de mans, pasta de dents, no cal agafar XL. Clar, agafar la Petita. Sí. Un hidratant de la cara, per exemple, pensat en el que faig servir jo. El raspall i el raspall de dents. Que de fet també, podem comprar els mini potets, per exemple, si hem de fer servir més cremes o de més, no? Exacte. I intentar doncs, optimitzar el nostre espai. Exacte. Amb els potets i després ja els tens per qualsevol viatge que facis. El carregador, important, puc posar aquí, ho puc posar de qualsevol manera. Després, a casa, quan practicava, en realitat he posat això aquí i aquestes coses aquí. Clar, és sí. igual. I després el llibre, important, això també ens hi cap perfectament. I tinc, per aquest cap de setmana, tinc encara tot això d'aquí lliure. Lliure per si, mira, te vols comprar coses? Vols comprar coses, una altra jaqueta, si et fa mania i vols portar-te el teu propi coixí. Jo, que no menjo gluten, sempre he de portar el rebost a sobre. Sempre porto panets i coses aquí. Doncs imagina't quant d'espai que et sobra. Sí, la veritat és que és meravellós, aquests organitzadors. Clar. I també és això que deies, que els podem utilitzar després a casa nostra per organitzar el nostre armari. Sí, al final. exacte. Doncs que bé, ja la tindríem. I de fet, portem aquí l'essencial, que és això, que al final, si te'n vas a fer... Bueno, faltaria potser la roba de bany, però tampoc ocupa molt d'espai si vas a la platja o si te'n vas a la muntanya. Exacte, si te'n vas a una piscina o així, t'endús un banyador o dos, depèn, si vols fer nudisme ja no te n'endús cap, o sigui, encara millor. I una tovallola, si vols ocupar menys, aquestes de microfibra, si t'agraden. Així ocupen molt poc i assequen molt. O un pareo, en comptes d'endur-te la super tovallola XL, tu t'endús el pareo per seure a la platja i ja estàs. Totalment. O sigui, trobes les maneres de tenir una maleta ben versàtil i ben pràctica. Però això s'ha de preparar abans, és a dir, el dia abans de marxar no puc pensar, ostres, no tinc cap pareo, ostres, no tinc cap calçat per l'aigua. S'ha de pensar una miqueta abans. Com més intel·ligent és el teu armari, més intel·ligent serà la teva maleta. Totalment. De fet, fa un temps es va posar de moda l'armari càpsula, no? Sí. Que de fet és una forma de fer el que ara comentaves, no? Que el nostre armari sigui molt més intel·ligent al final. Exacte. Comprar les coses essencials però que les puguis utilitzar per diverses coses, no? Sí, exacte, que si tu penses, mira, vull anar a passejar a la tarda, després potser aniré a un restaurantet una mica més arreglat l'últim dia, doncs que aquest calçat també et serveixi, saps? O que si tu t'has d'abrigar una mica perquè faràs caminades, que això també sigui impermeable per si et plou, no hagis de pensar, ostres, la jaqueta, el paravent i una capelina. No, que tot et serveixi. I que fins i tot sigui d'un color que si després de menjar a algun lloc et sentis còmode i no com, ostres, és que estic cantant moltíssim amb aquests colors tan cridaners de muntanya, no? Sí, però també què ens conselles per a aquelles persones que a l'hora de pensar totes les vestimentes de cada dia que ens anem fora, doncs intentar ser optimitzables també i pensar doncs, aquesta peça de roba em pot ser útil més d'un dia, no? Sí, exacte. No siguem exagerats, la roba ens ha de servir més d'un dia. Hem de rentar, evidentment, la roba interior, però tot l'altre ho portarem un dia o dos segur. Aleshores, si el que hem de pensar és fer-nos el modelet, amb la maleta, fer-nos el modelet, d'acord, això serà dilluns, això serà dimarts, això dimecres matí i dimecres vespre. Això perquè no m'ocupi, ja m'ho enduré a l'avió amb la jaqueta posada, o per exemple el folar també, com que hi haurà aire a l'avió, ja me l'enduc posat.
i t'has de fer els modelets. I has veure que, ostres, doncs mira, si aquest jersei em combina amb aquest vestit i aquestes bermudes, m'agafo el jersei que em combina amb tot. I després un altre error que veig que algunes persones cometen és com que aniré molt de seure al terra, molts trens i tot, m'agafo roba vella que no m'importi embrutar-la. Jo penso, no, per què? O sigui, després em veuràs a les fotos fatal i aniràs sempre, sortiràs i et veuràs fatal, encara que hagis d'anar al tren, encara que hagis de seure al terra en un parc o així, endur-te la roba que a tu t'agrada i la roba que ets tu, penso, no? Sí, i tant. De fet, també recomanes que aquests organitzadors en tinguem per la roba bruta i poder-la separar? Doncs sí, un pot ser per la roba bruta i aleshores quan arribes, soc una mica maniàtica jo, tota la rentadora. Tot, encara que sigui net igualment, eh? Sí, l'organitzador, sí, tot el que saps fora de casa, en un alberg, on sigui, home, si és una casa d'una amiga no, potser, però si és un lloc que no saps quanta gent hi ha passat i cada quan netegen, tot, els organitzadors també a la rentadora i aleshores les rodetes, la base, també ho neteges i aquí li passes un drap, com que no se't posa la rentadora, li passes un drap. I si vols un drap amb una punteta d'amoníac, encara millor. Doncs perfecte. Clara, si et sembla, acabem amb la carteta de tarot. Clar que sí. Li podem preguntar pels viatges d'estiu, no? Sí. Els viatges d'estiu i els que vindran, doncs, com el que queda 2024 més ben dit, doncs, com anirà el tema de la nostra organització de les maletes? D'acord. Si serà positiva, si serà una mica caos o que ens doni algun consell. Que ens doni algun consell a l'hora de fer la maleta, a l'hora de fer els preparatius, perquè la maleta és un dels preparatius del viatge, però hem de preparar moltes coses més. Mira, t'he portat aquesta baralla, no sé com ensenyar-la, potser ensenya-la tu mateixa, la pots tocar. Es diu Pagan. I és una baralla molt dibuixada, molt bonica. La veritat és que sí, eh? Sí, és molt especial, és de les meves preferides de casa. Soc una mica minimalista, no en tinc gaires, però aquesta és de les reines de casa. Sí, he pensat que avui seria especial portar-la. A veure, la teva pregunta és, pels preparatius, que surtin bé els preparatius, que no ens deixem res, que no ens posem nervioses, que comencem a disfrutar, que ens organitzem bé, però que sobretot ho passem bé, des del minut zero. Tot això és molt important. Exacte. Doncs mira, a veure què ens diu. Mira, el judici. El judici. El judici és una carta molt profunda i hem fet una pregunta una miqueta frívola, però vaja. Però bueno, crec que és perfecta, la del judici, en aquest cas, crec. Tu com l'interpretes? Clar, no entenc gaire, però jo el que estic interpretant, sobretot, és que aquest personatge d'aquí és el que acaba comunicant a nosaltres, no? I com vivim en comunitat, una mica, bueno, no sé, Clar, la comunitat és interessant. Sí, perquè aquí com que hi ha 3 persones... Sí, mira, pot haver-hi un punt de dir, confia també en que vas en comunitat. Si tu et deixes alguna cosa a casa, ho podràs comprar allà. Et deixes l'antimosquits, ho podràs comprar, saps? Potser l'assecador algú te'l podrà deixar, no? O preguntar a la gent que no tinguem por. Exacte, exacte. I després també és com que el judici és una carta que et fa passar com a un altre estadi, a una altra vida, no? Aleshores, tu aniràs a una altra vida en aquest viatge, després tornes, no et mors. Després és una altra vida que dius, va, sense por, si no m'ho enduc de tot, si em falta alguna cosa, una mica de valentia, em trobaré en un altre ambient, disfrutaré d'unes altres coses, provem d'arriscar-nos una mica. Doncs mira, m'ha agradat molt la carta del judici. Doncs bé, moltíssimes gràcies, Clara. Gràcies a vosaltres. Gràcies per donar-nos més consells, per organitzar la nostra maleta i ens veiem a la pròxima. Molt bé, fins a propera, gràcies. I bé, així s'acaba el programa d'avui. Ens veiem demà amb moltes més novetats aquí al Té de Tot i moltíssimes gràcies per acompanyar-nos un dia més. La teva boca és l'expressió, la gana és la seva abraçada. De les primeres paraules fins al teu primer treball. La boca ens uneix, ens dóna veu, és el teu motor, dispara les teves idees i les posa en valor. Cuidar-la és el teu llegat i el nostre honor. La teva boca ho és tot. Vitaldent.